Bé, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquest seminari web que organitzem des de l'Escola d'Administració Pública. Aquest seminari forma part d'un cicle de 5 conferències que hem organitzat a l'escola dintre del Pla de Desenvolupament de la Cultura de la Innovació a les Administracions Públiques. Per què aquest pla i aquest cicle de seminaris, no? Una mica la pretensió que tenim és que reflexionem en el context en el que ens trobem, en la complexitat que vam parlar en la darrera conferència del Julius, en com podem, doncs, a través de la innovació, afrontar els nous reptes que se'ns van presentant i des de diferents perspectives amb els experts que formen part d'aquest cicle de seminaris. El cicle de seminaris l'ha organitzat i l'ha coordinat l'Albert Canyigaral, que ens acompanya avui, que moderarà la sessió d'avui. Ell ens presentarà a la ponent. Us recomano també que entreu a la pàgina web de l'escola, a dintre de l'apartat d'innovació, que també hi trobareu, doncs, tot de recursos i eines per desenvolupar les competències d'innovació que vam definir en la nostra publicació del perfil competencial de les persones innovadores a l'administració pública. A més, doncs, us engresquem, tindreu també accés en un enllaç en el cicle de seminari que us apunteu a les properes sessions, perquè realment ens estan aportant, doncs, això que us deia, no? Aquesta oportunitat de pensar i reflexionar en aquest àmbit. Albert, sense més, et dono la paraula perquè ens presentis a la Pia Andrews, que és la ponent d'avui, i una mica de què parlarem. Després també us explico que teniu per fer preguntes al final de la sessió a través del question and answer, sisplau. I sabeu que teniu la traducció simultània de la conferència, que és en anglès, en un canal de Zoom. Moltes gràcies i endavant, Albert. Moltíssimes gràcies. Un plaer, com sempre, poder estar aquí. Com s'ha comentat, soc una mica el curador i facilitador d'aquesta sèrie de seminaris web. I com que ja s'ha introduït una mica tot el cicle, anar directament a que, si recordeu, vau poder estar en el primer seminari del passat 22 de febrer, just a l'última diapositiva, en Julio Quagiotto ens va presentar una cita on deia: hem dissenyat les institucions que tenim avui, podem tornar-ho a fer. I el nom que acompanyava aquesta cita era Pia Andrews. Doncs aquesta és la millor manera de poder donar benvinguda a la nostra convidada d'avui, la Pia Andrews, que a més es connecta des de molt lluny, des d'Austràlia. Let me switch to English now to introduce Pia. Pia will talk to us about the topic of adopting adaptive policy management, policy agility, d'adopció de polítiques adaptatives, amb una sèrie d'idees molt innovadores que ens donaran molt per pensar, o sigui que prepareu-vos per prendre molts apunts i per fer-li preguntes al final. La Pia Andrews és una experta en públic obert, transformació digital i dades. Treballa pel servei públic a través d'una transparència més gran, el compromís democràtic, la participació ciutadana i les tecnologies emergents, concentrant-se en innovació real i pragmàtica al sector públic. Ha estat consellera de les administracions canadenca i australiana, entre moltes altres. Un canal d'àudio amb interpretació simultània en català. Si teniu qualsevol dubte tècnic o voleu deixar algun comentari o alguna observació, compartir algun recurs, teniu el canal de chat. I el que sí que us demanem és que les preguntes les poseu a l'apartat de Q&A, a l'apartat de preguntes i respostes, ja que al finalitzar la ponència deixarem alguns minuts per tal de que la Pia pugui respondre les vostres preguntes. Les podeu fer en català, les podeu fer en anglès, i jo faré la traducció i la facilitació d'aquest espai. And without further ado, and thanking you for accepting the invitation, dear Pia. Sense més ni més, i et donem les gràcies, estimada Pia, per acceptar la invitació. Tens la paraula. En primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me. Bon dia a tothom. Us demano perdó per haver de fer la presentació en anglès. La meva segona llengua és el xinès mandarí i crec que això tampoc us servirà de gaire, o sigui que us demano disculpes per parlar anglès, però tinc l'esperança de que alguna de la feina i de les lliçons dels darrers 20 anys per intentar innovar el govern ens seran d'ajuda. Tinc una presentació de diapositives
que les faig una mica perquè tingueu alguna cosa per endur-vos a casa. La meva esperança és que més endavant es puguin traduir, però repassaré bastant de material i m'aturaré perquè puguem tenir una conversa ben sòlida, almenys la meitat del temps. O sigui que, si us plau, a mesura que avancem i aneu identificant el que us interessa o el que us fa estrany o confús o interessant, preneu nota perquè puguem tenir un bon debat quan hagueu sentit la meva presentació. M'haureu de perdonar perquè he de fer la presentació des del telèfon perquè resulta que la meva feina, que és un departament del govern australià, no permet l'accés a Zoom. O sigui que faré la presentació del telèfon i teniu sort que he après com fer-ho. L'esperança que tinc pel dia d'avui és parlar-vos de les lliçons que he après a l'hora d'adoptar gestió de polítiques adaptatives. Això serveix per tots els tipus de polítiques públiques. No es tracta només d'aconsellar governs, sinó que parlem de tots els tipus de polítiques públiques, incloent legislació, regulació, assessorament de governs i polítiques operatives. Tota mena de polítiques diferents i tot això s'hi aplica. És a dir, que som-hi. El primer que voldria que tinguéssiu en compte com a part d'aquesta conversa és que tot això ens ho vam inventar nosaltres. De vegades és fàcil pels funcionaris oblidar-nos que els sistemes i processos i estructures i maneres de treballar a què ens enfrontem, tant si són bones com si són dolentes, totes les van inventar persones com vosaltres i com jo. I això vol dir que es poden reinventar. No cal que ens lliguem al que ja s'ha fet al passat, sobretot tenint en compte que el futur canvia moltíssim dia a dia. I és importantíssim que reinventem tot allò que calgui, no només per estar a l'alçada del canvi, dels nous canvis i oportunitats, sinó també perquè puguem doncs, una mica estar a l'alçada dels canvis i oportunitats de les comunitats per les que treballem. També és important recordar que la forma de comportar-se del sector públic és una palanca, la palanca més gran de canvi, de fet, perquè quan el sector públic és innovador, això fomenta la innovació a tot el sector, a la societat i a l'economia. Quan el sector es recolza en noves tecnologies com la intel·ligència artificial, fa que tothom se senti més còmode i més segur si el sector públic ho fa bé. Quan el sector públic de manera mesurable i activa mostra resultats al públic a qui serveix, això genera seguretat i comoditat quan altres també intenten fer-ho. Aquest és el context amb el qual tots ens hem enfrontat sobre l'exponencialisme. Les problemàtiques a les que ens enfrontem estan creixent a un ritme molt més alt del que nosaltres podem seguir-les. La línia blava que veieu aquí és una demostració així molt grollera de el ritme en augment del canvi, de la complexitat, mentre que la línia groga és la nostra capacitat de respondre-hi si no canviem. La veritat, res i curt, és que la bretxa entre el que passa al nostre voltant i la nostra capacitat de respondre és una bretxa de necessitats que cada vegada està creixent més. La lliçó més senzilla és que les solucions lineals no podran resoldre problemes o necessitats exponencials. Cal que comencem a pensar en termes exponencials. Com podem, de manera dramàtica i exponencial, millorar l'impacte de les institucions públiques per poder respondre als reptes exponencials que ens envolten? I també hi ha un risc d'inacció cada vegada més gran. Espero que les diapositives estiguin passant bé, però el sector públic és una mica com un vaixell. Quan portem el vaixell a prop de la riba amb la marea alta i posem l'ancla, doncs ens sentirem molt segurs, però per desgràcia la marea baixarà. I si encara tenim l'ancla posada al fons de l'aigua, quan baixi la marea ens trobarem doncs, totalment ineficients. És molt important tenir present que el risc d'inacció sovint és molt més gran que el risc de fer qualsevol cosa.
Hem de ser capaços de respondre al canvi i de fer-hi alguna cosa. Molt sovint, coses molt noves. També hi ha una bretxa que emergeix entre el disseny de les polítiques i la seva aplicació. I aquest és una bretxa molt problemàtica, que ha creat uns reptes substanciosos per l'adaptativitat de les institucions públiques. Com es pot aplicar un resultat d'una política de manera efectiva quan l'equip de disseny de la política ja està treballant en la següent repte i l'ha llançat a l'equip d'aplicació que no té cap mena de capacitat de millorar o canviar aquesta política? El que tenim és allò que a mi m'agrada anomenar... Perdoneu, em saltaré aquesta diapositiva. Potser l'heu vist abans. No sé si haureu vist aquest vídeo, però és un bon exemple del problema que sorgeix quan dividim el disseny i l'aplicació de les polítiques. Tenim una persona en aquest extrem que està dibuixant una imatge, l'altra persona està interpretant el que creuen que són, l'altra persona interpreta el que pensa la primera, hi ha una sèrie d'interpretacions subsegüents, i això vol dir que acabem al final del procés, com veieu, amb una cosa molt diferent del que es creia a l'inici del procés. I la generació i l'aplicació de serveis i de polítiques públiques és igual. Ai, no podeu veure el vídeo. D'acord, doncs passo a la següent diapositiva. Aquesta és una versió semblant de la mateixa història, ho veieu, oi? Slides are good. I'll get the URL of the video and share it on the chat. Oh, no worries, thank you. Compartiré el vídeo pel chat, gràcies. El viatge actual de la política, almenys el que tenim a Austràlia, m'encantaria saber si a vosaltres us passa el mateix. És una sèrie de forats negres. Tenim l'equip de polítiques públiques que diuen «Ah, molt bé, a l'hora d'aplicar aquesta nova política, ja podem passar a la següent». I tothom està pensant així de fons, tant de bo sabés com ha anat això, tant de bo sabés si això anirà bé, però és que ja han avançat, de manera que les instruccions de la política acaben sent una mica un forat negre. I d'aquest forat negre surten les instruccions que l'equip d'implementació ha d'implementar com millor pugui. Sovint no té accés a l'equip de polítiques, se les han d'arreglar com puguin i fer la mateixa interpretació com puguin, tant si és un equip de lliurament de serveis o una entitat regulada del sector privat. Tothom que ha d'interpretar aquestes polítiques i implementar-les, veiem una mica de bretxa entre la intenció i la implementació. Fins i tot les millors polítiques poden tenir conseqüències inesperades a l'hora d'implementar-les, quan xoquen amb la realitat, quan comencen a entrar en conflicte o a contradir altres parts de l'entorn legislatiu. És a dir, que hi ha un forat negre pel que fa a l'impacte, perquè fins i tot quan la gent monitoritza l'efectivitat de les polítiques, que no sempre és el cas, de vegades es fa molt difícil entendre els impactes inesperats, tot allò que no sabem que no sabem. És a dir, que és un sistema trencat. L'actual cicle de la política pública a Austràlia és molt lineal i fragmentat, hi ha activitats diferents que s'encarreguen de diferents parts. I el repte és que fins i tot si aconseguim un millor disseny de les polítiques a l'inici del procés o una avaluació millor al final del procés, acabes amb una situació com aquesta, com una cascada, on mirem l'aigua i diem, ah, dissenyem on hauria d'anar aquesta aigua. I tot el procés fins que l'aigua cau pel precipici, no veiem l'impacte fins al final del procés i allà és on entra l'avaluació. Tot el que hi ha al mig és una mica estàtic, ho fas i te n'oblides. L'aigua cau, va riu avall i no tens cap mena d'oportunitat de fer-ne alguna cosa diferent. I el que nosaltres estem intentant fer és començar a canviar la nostra manera de fer polítiques. Si ens fixem en el cicle vital de la política i ens adonem que tothom, totes les parts d'aquest cicle vital, haurien de ser responsables del resultat. Necessitem equips multidisciplinaris perquè dissenyin, lliurin i millorin i versionin els resultats de les polítiques. El que volem fer és passar de la situació actual, on tenim un desenvolupament de polítiques molt estàtic, molt basat en pressuposicions, on la gent diu, això és el que vam fer la darrera vegada, tornem a fer-ho. És una cosa que fa molta por, perquè ens fa pensar en l'ancla
a la riba mentre baixa la marea. I tenim un disseny de polítiques molt exclusionaris on la política, on la cultura o no s'implica gens o hi ha un context cultural molt homogeni. Tenim infraestructures, polítiques públiques molt dividides, és a dir, que tothom té la seva interpretació i fa servir la seva pròpia interpretació a l'hora de modelar o dissenyar i per aplicar. I us puc dir que he vist molts exemples arreu del món on els sistemes de software que es fan servir als serveis públics, els serveis de cara al públic, són diferents dels de la legislació i del model, i del que deia el model de les polítiques, cosa que ha portat a unes inconsistències enormes i, per descomptat, una falta d'efectivitat. Evidentment, aquest és un procés lent, perquè el temps que es triga en dissenyar, desenvolupar i anar passant de mà en mà a tots els equips, abans de saber si una política funciona o no, fins i tot si descobreixes que no funciona, no hi ha cap mecanisme per tornar i canviar la política. Realment, fer la realitat és lent, fins i tot quan tot va bé. En el millor dels casos, tenim implicació de la comunitat, però el que voldríem és una dinàmica més multidisciplinària, una aproximació més de resposta, més que reactiva, per descobrir tots aquests impactes inesperats que ens permeten veure que una intervenció de política és més o menys efectiva mentre aquesta s'està produint per poder escalar en la direcció necessària, més basada en proves que en suposicions, més que en lloc de dir això és el que ha passat al passat, però anem a veure què és el que funciona i després decidim invertir en allò que funciona, més inclusiva des del punt de vista cultural, infraestructures compartides, i només a través d'això podrem augmentar el procés de fer realitat les polítiques. A nivell comunitari, a Austràlia tenim una agenda de reformes molt gran. Aquestes són algunes cites del nostre actual primer ministre. Si no donem forma al futur, el futur ens conformarà a nosaltres. Jo fa temps que nosaltres ho dèiem, està molt bé que hagi arribat a la política. I el ministre del sector públic tenia una cita fantàstica que diu: en el fons, aquesta reforma dels serveis públics australians tracta de recuperar la confiança i fe del públic en els governs i les institucions. Tenim una agenda de reforma de la política pública extraordinària, de les que només passen un cop a la vida, que ens permet mirar-nos la reforma de les polítiques públiques i com gestionem i apliquem les polítiques. L'agenda de la reforma, sense entrar en massa detalls, és sistèmica, és àmplia i pretén recuperar la capacitat i el sentit i la intenció del sector públic de ser efectiu. I què requereix aquest model d'adquisició de polítiques adaptatives? Us ho explicaré molt ràpid. Espero que us sigui de servei. Es tracta de tres coses. Gestió de les polítiques de cap a cap. No de dividir el viatge i que tothom faci només la seva part i xuti la pilota cap endavant, sinó realment que hi hagi un seguiment des de la fase d'ideació fins a la fase de millora contínua i el lliurament com a un sol procés. Necessitem equips multidisciplinaris que siguin àgils. No s'han d'anar passant les coses de mà en mà. Necessitem equips que siguin multidisciplinaris i que puguin treballar al llarg de tot el viatge, i necessitem un cicle de política pública adaptativa. Actualment el cicle és molt lent i hi ha molt xutar la pilota cap endavant i volem fer el procés més eficient d'un extrem a l'altre. I també volem aquest procés de gestió de les polítiques públiques adaptatiu de cap a cap. Incloure tothom, el públic, també incloent el que fa el lliurament de les polítiques i també el codisseny, criteris d'accés i també unes proves prèvies de les potencials dimensions per tenir una mica d'autoritat. És un procés basat en la finalitat. La segona fase, en lloc de tenir 8 fases desconnectades, la segona fase és el disseny i el lliurament, on constantment s'està supervisant de manera proactiva i gestionant i treballant de manera contínua en base a la mateixa infraestructura, les mateixes instruccions,
per poder contínuament optimitzar els sistemes, serveis, intervencions, legislacions, regulacions i regles per garantir que obtenim els resultats esperats, identificar i mitigar els impactes inesperats i indesitjats a mesura que vagin sorgint. Això ens porta a un cicle de política pública diferent. Aquest és un procés, diguéssim, d'esbós. Això no s'ha adoptat a Austràlia. Encara estem a les fases de prova, on el disseny i l'aplicació de les polítiques passa per una perspectiva més basada en les proves i més àgil. M'agradaria explicar-vos-ho i que em digueu què us sembla, també. L'altra cosa que necessiteu és una perspectiva digital i escalable. No podem repartir les mateixes maneres de treballar de sempre amb joguines noves. Per què tindrem els mateixos resultats? Potser ho fem més ràpid, però per què ens cal tirar-nos pel precipici més de pressa? Hem de millorar processos i ens hem d'assegurar que tots els processos i programes siguin adequats, de manera que quan els accelerem ens portin allà on volem anar. Ho podem fer per coses com treure el llençol de sobre els mercats en lloc de contínuament estar investigant cada vegada menys les entitats desregulades que cal supervisar fins a un punt on només ens en fixem a un 1, 2 o 3%. Podem començar a dir, bé, doncs com ho faig per regular tothom? Potser totes aquestes autoavaluacions que demanem que les entitats assumeixin, es converteixin públicament, perquè així no només ens les mirarem nosaltres, se les miraran també doncs, els seus competidors, el seu personal. Fins i tot els seus clients s'asseguraran que les entitats regulades facin el que han de fer. En lloc de partir d'un model de dèficit i dir, a veure, què podem aconseguir amb els pocs recursos que tenim? Podem començar a mirar en altres recursos on ens fixem en les motivacions naturals de la societat i de l'economia i començar a fer-los formar part del nostre programa. Les regles com a codi ofereixen molta eficiència i també com una barana pel que fa a la implementació. Perquè així no només les entitats no desregulades, sinó també les entitats legislatives podran començar a fer servir aquesta interpretació, aquest codi compartit de les regles, la legislació i la regulació com un codi compartit, de manera que hi hagi una certa consistència pel que fa a com es modelen la legislació i la regulació, com es supervisen les polítiques i per assegurar-nos que hi hagi un sistema de rendiment de comptes pel que fa a la presa de decisions, incloent, evidentment, la intel·ligència artificial. Les dimensions, les intervencions regulatòries necessiten aquests codis compartits, les regles com a codi compartit. No m'entretindré massa en parlar d'això perquè crec que ens quedarem sense temps en un moment. Volia doncs, parlar dels darrers punts, que són la gestió de polítiques adaptatives i la seva adopció també requereix millorar, optimitzar els resultats al llarg del temps. Perquè si diem, ui, tenim una política perfecta, l'hem implementat perfectament i ara funciona perfectament, la deixem doncs, tal qual durant 5 anys. Perquè l'entorn canvia cada dia i això vol dir que hem de poder supervisar els resultats i poder respondre als canvis o als impactes inesperats a mesura que sorgeixin. I això requereix no només mesurar el resultat, sinó també supervisar i mesurar l'impacte públic. Si supervisem indicadors de qualitat de vida, de mesuradors de la qualitat de vida, fins i tot si una política funciona, si està causant danys, ho podrem saber i els podrem mitigar. Al contrari, també hem d'estar segurs que no només estem generant benefici públic, sinó que les nostres intervencions són reeixides. I així també és una oportunitat, evidentment, per fer servir la intel·ligència artificial i l'aprenentatge automàtic per buscar aquesta mena de patrons. Ens fixem en coses com quan s'introdueix un canvi en una política pública, per què no ens fixem en totes les dades administratives i dir per la població afectada per aquesta política, anem a supervisar tots els patrons inesperats. Si una nova política genera, sense voler-ho, doncs, que la gent es quedi sense casa, doncs hem de poder mitigar i adonar-nos-en d'aquest impacte. Fem servir la intel·ligència artificial per supervisar l'impacte, però també podem fer servir les regles per valorar els moviments. Si alguns de vosaltres jugueu a escacs, sabreu aquí que la torre negra ha fet un moviment molt estrany i això és perquè això és
ChatGPT contra un motor de jugar als escacs normal. Evidentment, el ChatGPT no entén les regles, se les inventa, perquè és un motor de síntesi. Però podríem fer servir l'entrenament de sistemes d'intel·ligència artificial per fer servir l'aprenentatge automàtic, doncs per fer aquesta monitorització, les regles com a codi per posar a prova i fer el seguiment de les accions d'un sistema abans de que continuï avançant. I, evidentment, podem també entendre, fer-ho servir per entendre i supervisar qualsevol complexitat i conflicte inesperat entre les regles a mesura que les creem i, evidentment, en noves polítiques públiques a mesura que les creem. I, finalment, abans de començar en el que espero que sigui un debat molt interessant, la infraestructura de polítiques públiques compartides. Sé que no és un terme molt compartit. Per ser totalment sincera, me l'he inventat. Però el motiu pel qual volia compartir el concepte amb vosaltres és que hi ha molta gent que treballa en polítiques públiques que no fa servir dades i infraestructura. Hi ha molta gent de les dades i infraestructura que no pensa en les polítiques públiques. Però, bàsicament, la infraestructura de polítiques públiques parla de totes les eines, sistemes i, fins i tot, sistemes d'aplicació de serveis implicada en el disseny d'extrem a extrem, de disseny, aplicació i, idealment, millora de les polítiques públiques. De fet, tot el que fem en un govern forma part d'aquesta infraestructura de polítiques públiques i ens ajuda a construir aquesta mena d'infraestructura i arquitectura que ens permet ser més adaptatius. Ara mateix, cada equip té la seva infraestructura, les seves pròpies eines, el seu propi software, les seves pròpies dades. Imagineu-vos si tinguéssim una aproximació compartida a aquesta infraestructura on tothom treballés en base a la mateixa interpretació de la política. Tothom supervisés i mesurés i modelés amb la mateixa intenció, amb la mateixa comprensió compartida de quin és l'impacte desitjat per una intervenció pública. I també monitoritzar i escalar quan les coses van en una direcció indesitjada. Aquí hi ha un model conceptual de la infraestructura de polítiques públiques que estem intentant implementar a diversos llocs. Ni de lluny és perfecte, però és un punt de partida que ja està començant a fer que la gent s'adoni que no podem posar unes dades per aquí i un model cap allà i l'aplicació de serveis cap allà, sinó que hem d'aconseguir conceptualitzar tot el que passa en una política pública de cap a cap i tenir una arquitectura referencial compartida. Acabaré només amb aquestes idees. Aquí tenim diverses maneres en què estem començant a fer aquesta feina, a Austràlia, però també en altres llocs. El punt de partida que tenim aquí és que al canvi real li cal pressió, i crec que aquesta pressió l'estem notant tots. Pressió pressupostària, ens trobem sota crisis contínues, econòmiques, de salut, mediambientals, evidentment. Al canvi real li cal pressió. Poder abraçar aquesta pressió com a oportunitat de canvi és una cosa bona i al cap i a la fi no surten diamants sense pressió. És una bona oportunitat per passar de ser carbó a ser diamants. I algunes de les maneres en què estem intentant treballar inclouen, doncs, ja tenim una diametria i unes dades substancials en alguns dels llocs on treballo. Ens estem fixant en com l'exponencialisme està afectant els nostres models operatius i com això està impulsant la reforma i la transformació estructurals. No n'hi ha prou amb que un departament es pregunti com aconseguim la nostra missió en el context actual. En lloc de fer servir eines noves per fer servir el mateix de sempre, estem ampliant nous serveis, anàlisi, monitoratge, seguiment, bessons digitals de les polítiques públiques com a part de la nostra infraestructura de política pública per començar a tenir una implementació referencial al llarg de tot el recorregut. Estem construint analítiques de portfoli perquè els grups executius puguin veure com d'efectiu és. Ens estem començant a fixar en els èxits, no només en ser doncs, una compleció dels resultats financers o econòmics, i evidentment estem començant a fixar-nos també, i hem tingut bons progrés, amb l'anàlisi de patrons i el monitoratge com a part del nostre procés. Us deixaré amb aquesta darrera idea. No és només que ens ho vam inventar, o sigui que ho podem reinventar, sinó la idea de que hi ha molta gent que s'amoïna per quan puc canviar el sistema.
Però la qüestió és que els sistemes no existeixen, els sistemes són persones, i les persones som nosaltres. Quan nosaltres canviem, canviem també el sistema. Tot el que s'ha creat es pot recrear, i si no ho fem nosaltres, doncs qui ho farà? Us emplaço, i segur que ja tots us trobeu en el vostre propi viatge de canvi i transformació, o sigui que tinc moltes ganes de que en parleu dels vostres propis viatges, i espero doncs, que us hagi estat d'utilitat, i tinc moltes ganes de que ens agafem de la mà per poder recórrer aquest viatge plegats. M'aturo aquí. Adoptar una gestió de polítiques públiques adaptiva. Es tracta d'un lliurament de polítiques que sigui efectiu i humà, que respongui al canvi i que s'optimitzi contínuament al llarg del temps. Deixo de compartir diapositives i doncs, que comenci el debat. Gràcies, Pia. Ens has donat una quantitat espectacular d'idees i conceptes en molt poc temps. Com dèiem, anem bé de temps per començar aquest debat. Estem recollint algunes preguntes. Animo a tots els que esteu aixecant la mà al xat. Heu de deixar la vostra pregunta a la secció, a la capseta de preguntes i respostes del TUM, perquè no ho podrem fer de viva veu. Això seria una mica complicat. Mentre recollim algunes de les vostres preguntes, doncs faré jo la primera. Per als que som a l'administració, tot el que sembla, pot semblar, el canvi a vegades es fa una mica aclaparador. Quina és alguna, diguéssim, de la fruita que tenim a l'abast de la mà, alguns processos i idees que tu ens animaries a posar a prova i a experimentar? Des de totes aquestes perspectives que has esmentat, coses que ens puguin ajudar a desbloquejar una mica. I tant, a mi m'agrada triar una zona concreta de la política i doncs, implicar els propietaris d'aquesta política, implicar la gent que està involucrada en la prestació d'aquesta política i asseure'ns tots plegats i dir, bé, estem tots d'acord en que hi ha un problema. Com fem les coses de manera diferent? A la feina que tinc ara és exactament el que hem fet. Ens hem posat en contacte amb molta gent sobre les oportunitats de les polítiques adaptatives i la gent de seguida ha reconegut que això els pot ajudar doncs, a obtenir millors resultats públics pel que fa a les seves polítiques públiques. I el fet de sortir a parlar amb la gent hem atret molta gent interessada. En lloc d'haver de picar a totes les portes i estar doncs, suplicant a tothom, podem pujar dalt d'una muntanya i brillar, i tothom que vulgui venir a jugar amb nosaltres doncs, ja pujarà. Treballar de manera oberta atraurà aliats i gent disposada a experimentar. Penso que tenir una visió atractiva que reconegui els reptes de la gent amb qui treballeu animarà també a les persones a provar coses noves. Però aquí crec que l'element clau és que aquesta mena d'innovació no parteix del Big Bang. No comences a dir, anem a trobar 1.000 milions per provar alguna cosa nova, sinó que sempre es parteix dels pressupostos que la gent ja té. Poder dir, i si alliberem un parell de persones, un parell de mesos i provem alguna cosa. I el que vam descobrir és que dir, a veure, digueu-nos, per vosaltres, quin seria un èxit d'aquesta política pública? Jo sóc una oficial de dades, puc anar a buscar aquestes dades i dir, mireu, us ensenyaré aquí una pantalla que veieu els resultats de la vostra política. Molt bé, ja tenim això, afegim-hi una altra cosa. Es va de mica en mica, es comença resolvent un problema que potser té a veure amb la direcció de la visió, on tens una estrella polar claríssima del que tots estem intentant aconseguir col·lectivament, tenim l'oportunitat, fins i tot en passes molt petites, de caminar en la direcció adequada. Si no hi ha aquesta estrella polar, si no hi ha una visió compartida, qualsevol passa més petita pot ser la direcció inadequada i hem de començar de zero. Crec que el més important és començar des d'una comprensió compartida de què és el que volem aconseguir, tant sigui doncs, per projectes compartits o inversió compartida. D'aquesta manera, tothom comença a caminar cap al mateix lloc
quan hi ha una visió compartida del que és el que és bo. I així es comencen a fer petites passes cap a aquesta visió, identificar on hi ha bretxes i mostrar i demostrar el que es pot fer. Crec que de vegades es pot parlar d'una bona idea fins quedar-te afònic i no aconseguiràs canviar la perspectiva d'una persona. Però si la pots convidar a experimentar el canvi, canviaran per sempre. Fantàstic. Moltes gràcies per aquestes paraules. De fet, tenim moltes preguntes. I doncs les faré en ordre. La primera crec que enllaça molt bé amb el primer que has dit, perquè és d'en Diego Sáez, de Mataró. Que diu que has dit que el risc d'inacció és més gran que el risc de fer qualsevol cosa, i hem vist la imatge del vaixell. Però i si aquesta acció és en la direcció adequada? Quines són els principis de precaució o de prevenció per part de les administracions públiques? Com trobar l'equilibri? Sí. Hi ha, a veure, de fet hi ha tres direccions, no? La direcció adequada, cap direcció i la direcció errònia. Jo diria, en primer lloc, no en enlloc, no direcció, et quedes com el vaixell. Fins i tot anar en la direcció errònia et dona un impuls que després et permet agafar el camí adequat. Fins i tot un canvi cap a la direcció errònia, jo crec que això sempre estaria millor que no fer res. Però tot això parteix de com es determina l'èxit. Hi ha coses crítiques pel públic, com accés als serveis d'emergència. Si el procés actual és massa difícil perquè qualsevol hi accedeixi, qualsevol cosa lleugerament pitjor pot ser que sigui una mica millor. Però si no determinem que l'èxit és que hi hagi més gent que tingui accés, doncs qualsevol direcció serà errònia. A mi m'apassiona aquesta perspectiva de les polítiques adaptatives perquè el que he observat al llarg de molts anys, quan la gent diu passem-nos 3 anys descobrint què és el que hem de fer abans de començar, però al llarg d'aquests anys la situació empitjora. I llavors, quan tenen una política perfecta i la comencen a implementar, s'ha quedat obsoleta, tan bon punt com la comencen a implementar. Al meu parer, si s'apliquen mesures, si mesurem i monitoritzem l'impacte que volem tenir, no hi ha cap direcció errònia, perquè si vas a la direcció errònia, les teves mesures i supervisió et diran que vas malament i podràs doncs, corregir la trajectòria. Si no mesures ni fas un seguiment, no sabràs on anar. Hi ha una cita d'Alícia al País de les Meravelles que havia dit que... Ai, ara me n'he oblidat. Diu, no sé on volia anar... I aleshores com sabràs quan hi has arribat? Ah, crec que l'he dit la cita fatal, però m'heu entès. Si esteu fent un seguiment de l'impacte desitjat, no hi ha direccions errònies, perquè si aneu en direcció errònia us n'adonareu i ho podreu corregir. Espero haver respost a la pregunta. Tenim les preguntes que s'acumulen, o sigui que haurem de ser una mica breus. There is a question from Joanchu. Tenim una pregunta d'en Joanchu dient com pots emparellar aquesta perspectiva amb una manera nova de gestionar polítiques amb el contrari de les polítiques, diguéssim, de la vella escola que apareixen doncs, quan t'enfrontes a regulació quotidiana. Crec que aquí hi ha dues coses. En primer lloc, els processos existents tenen, almenys els països on jo he treballat, es poden fer servir processos existents per fer coses diferents. Quan s'està generant nova regulació, en lloc de fer doncs, totes les vots i passar-la per Parlament i que tothom l'hagi d'interpretar i veure què vol dir, la pots introduir als teus processos existents llenguatge humà i llenguatge, diguéssim, digital. Jo vaig treballar a Canadà durant un temps i allà les lleis s'escriuen simultàniament en francès i en anglès.
pensen en una nova regulació, no l'escriuen en anglès i després la tradueixen al francès. Això seria la revolució. Diuen, d'acord, aquesta és la idea, anem a redactar-la simultàniament en francès i en anglès. Perquè així el que tens no és una traducció. I quan comencem a parlar de per què no afegim un llenguatge automàtic, si s'està redactant en codi binari, ens obliga a posar a prova les nostres pressuposicions. En la nostra planificació per aquesta regulació vam dir, per exemple, que per cada setmana de feina s'ha de pagar tant. I aleshores el que desenvolupa el software diu, què vol dir setmana de feina? I jo, què vull dir? Vols dir 40 hores, 37,5, 5 dies per 8 hores? I què passa si algú té 3 feines? O què passa si algú treballa a temps parcial? I aquest exemple tan insignificat ens va demostrar per què algunes regulacions fracassaven a Nova Zelanda, perquè la versió humana, que era l'única existent, deia per cada setmana de feina. I, evidentment, això tothom ho interpretava d'una manera diferent. Escriure en codi, fer una perspectiva basada en proves on s'han d'implementar directament aquestes polítiques, vol dir que podem fer servir el procés consultiu per posar a prova en persones la regulació i la implementació de referència, de manera que quan la versió humana arriba al Parlament es pot publicar l'API com a implementació de referència i podem fer servir processos existents que siguin una mica més ràpids i innovadors. I quan es tracta, arriba l'hora de gestionar la política, en certa manera no es poden reestructurar de la baix totes les organitzacions. Aquest és l'objectiu, però això no ho farem el primer dia. El que pots fer és anar a l'altra banda de la bancada. Si vull treballar en una nova política, convidaré gent que consumirà aquesta política al procés. Si vull implementar política, doncs convidaré la gent que escriu, que escriu aquestes polítiques al procés. D'entrada, no cal fer una revolució. N'hi ha prou amb convidar la gent perquè formin part de tot això. I això és el que començarà a fomentar noves formes innovadores de treballar, fins i tot dins de programes actuals. Espero que tingui sentit. Sí. Em salto una pregunta perquè funciona molt bé amb el final de la teva intervenció. De la Liliana Arroyo, que pregunta si podries explicar una mica més el que deies ara mateix sobre aquesta visió del rol dels ciutadans doncs en les polítiques públiques. Qualsevol suggerència pel que fa a una participació que tingui sentit, no? Perquè sovint als ciutadans se'ls convida a aquestes participacions, però costa obtenir la seva participació i la seva implicació. Si ens pots posar potser un exemple, perquè encara tenim moltes preguntes. Us enviaré l'enllaç a un article que entra en aquest tema amb una mica de profunditat, però faré dos apunts molt ràpids. Hi ha moltes maneres en què el funcionariat pot convidar la ciutadania als processos, en el codisseny, en la governança, a l'hora de posar proves, de moltes maneres. El problema més gran en què ens trobem és que la gent no té temps. El que jo proposo és que, de la mateixa manera que en el disseny del servei cal crear taules rodones de recerca d'usuaris, és a dir, et podem entrevistar i et pagarem per mitja hora o una hora del teu temps. I per què no fem el mateix amb les polítiques públiques? És una manera de recerca. Crec que hem de començar a fixar-nos en coses com l'ús de la bretxa cívica, com en els jurats populars. Els hem de convidar a participar. A Nova Zelanda van començar a tenir jurats de polítiques públiques, on van convidar un ventall molt ampli de membres de la ciutadania perquè opinessin sobre coses molt complicades, com la recerca amb cèl·lules mares. Van pagar la gent per 3 mesos del seu temps per representar una mica l'interès ciutadà a l'hora de donar forma a grans polítiques públiques. No dic que això ho haguem de fer per totes les àrees, evidentment, però ser capaços d'identificar i remeiar el fet que la majoria de ciutadans, i tu i jo també, perquè nosaltres, els funcionaris, també som ciutadans, tenim molta feina a la feina, a casa, estem intentant guanyar-nos el pa. I si de sobte publiquem un article i demanem que la gent ens el comenti, doncs evidentment que la gent no té temps. Hem de trobar maneres equitatives i finançades d'implicar la ciutadania. Sí, és una manera molt específica i clara. Sobre aquest tema tenim una pregunta de l'Anna Castellví.
sobre si ens podries donar un exemple de infraestructura política a Bessona. Oh, sorry, you just want me to expand? Sí, un exemple d'infraestructures polítiques o de bessons, de polítiques públiques. Ah, el meu exemple preferit és el de França. El govern francès va desenvolupar una infraestructura anomenada Open Fisca, que és una legislació com a codi, és un software, i totes les polítiques socials i impositives estan codificades amb aquest programa. De manera que, i això és fascinant, eh? Totes les noves propostes de polítiques públiques que tinguin qualsevol impacte en el tema social o impositiu han de proposar els canvis dins d'aquest programa i el software té doncs, totes les dades poblacionals i això vol dir que has de mostrar l'impacte real en la població real de França per poder aprovar aquesta política. I com que és una eina pública, qualsevol pot jugar amb aquest programa. Si dius, ui, el govern o l'oposició proposen tal canvi, d'acord, el vaig introduir al codi i veuré que, ui, això a mi m'aniria fatal, a la meva comunitat li aniria fatal, no vull aquest canvi. D'entrada, les bessones polítiques ofereixen doncs, una oportunitat als departaments de millors models, millors aplicacions de les polítiques, però les oportunitats a llarg termini, i allà, aquí no tothom hi estarà d'acord, però a mi és una cosa que em sembla bastant interessant. És crear visibilitat pública, accés públic i mecanismes de participació perquè la gent posi a prova i explori de quina manera els canvis de polítiques públiques poden ajudar les seves comunitats. Potser ens podries enviar alguns enllaços de les coses de què estàs parlant perquè les puguem compartir. I tant. Aquí tenim dues preguntes també relatives a l'organització de la Sara Echevarría i la Lola Vallès, que diuen que la teva visió és una passa endavant enorme pel que fa a la mentalitat. I la pregunta és, qui lidera el projecte? És una sectorial multidisciplinar? I com passem d'organitzacions molt jeràrquiques a organitzacions més horitzontals? Com treballa el teu equip? I com tens una mica de palanca en l'administració? Com que no estic gaire familiaritzada amb el vostre context, no vull fer suposicions. Us parlaré una mica de la història que jo he viscut. Durant gran part del temps, les funcions, diguéssim, executives en un departament, els directors generals, directors executius, els tenim en un costat i l'àrea de polítiques és a l'altra banda. És així a tots els llocs on jo he treballat al llarg dels anys. Ara mateix soc cap oficial de dades i no soc a la branca executiva, sinó que tinc una funció executiva. I tinc tècnics de dades i d'intel·ligència artificial fantàstics i analistes, economistes, etcètera, etcètera. Però, honestament, no penso que no hi ha ningú a càrrec de reformar les polítiques en un govern. Hi ha molta gent, molts equips de polítiques públiques, però no hi ha ningú que realment estigui intentant fomentar la reforma de les polítiques. Això no sempre està clar. I com que a tots els governs on he treballat, tendeixo doncs, a contactar i a implicar-me amb gent i preguntar i com ho podríem fer això amb la, doncs, amb la política, amb la infraestructura política infraestructura. Jo, com a oficial de dades, no ho puc fer. És dir, és política com a dades, us convertiré en una bessona política com a part de la meva infraestructura de dades. I així us ajudarà a supervisar, perquè clar, jo sóc una persona de dades, us puc ajudar a monitoritzar els vostres resultats. El cap d'economistes és el meu equip, o sigui que si voleu un anàlisi econòmic, també us el podem oferir. Tenim una combinació poc habitual de funcions, que és molt útil, però no cal tenir això. Podeu dir, aquí tenim una oportunitat, qui vol jugar amb nosaltres? I el que jo he descobert al llarg dels anys és que, igual que, sabeu les diferències entre gossos i gats? Quan vas amb els gossos, sempre tenen moltes ganes de jugar, no? Tantes que de vegades els donem per descomptat. Però els gats són una mica més passotes, diuen, ai, potser parlo. I això fa que tinguis ganes de tocar-los. Has de ser una mica més com un gat.
Has de dir, bé, aquí tenim una oportunitat fantàstica, voleu jugar? Perquè si no, jugarem amb algú altre. I la gent dirà, ui, no, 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 jo vull jugar, jo vull jugar. Ah, d'acord, doncs si vols. I jo em sento com si la millor transformació passa quan molta gent sent una motivació interna. No els pots empènyer, no els pots portar estirats de l'orella, sinó que els impliques i així es crea una energia compartida, un objectiu compartit. Té sentit això que explico? Estic, em salto alguna altres preguntes perquè per fer-ne una que també té a veure amb la teva darrera resposta de la Sandra Hernández, que preguntava com es mesuren les polítiques, però bé, ja ho has respost una mica, i com podem saber que la confiança en el sector públic s'ha recuperat? Perquè diran, no, hi ha hagut una davallada. Com es pot mesurar? I especialment la confiança en el sector públic. A Austràlia tenim una enquesta molt bona que es diu, és l'enquesta de la confiança en el servei públic australià. I el que fan és que cada mes doncs fan una enquesta al públic sobre la confiança. I van descobrir una cosa molt interessant. Durant molt de temps, malauradament, es va pressuposar que si s'ofereix serveis de qualitat, la gent confiarà en el sector públic. Però la veritat és que la confiança en el sector públic funciona de manera totalment diferent que en el sector privat. I això és així perquè tenim un monopoli del poder, com tots entendreu, a causa d'aquests superpoders especials del sector públic. La prova de la confiança ha de ser molt més alta. Ara estem començant a veure un canvi, i jo sóc una gran defensora d'això, és que en lloc de dir com podem fer que la gent confiï en nosaltres, hem de començar a donar més confiança. Hem de començar a preguntar a la gent què necessites per confiar en mi. I per posar-vos un exemple, vaig participar en un debat intergovernamental sobre dades fa un parell d'anys. I vam anar, doncs tothom va anar a parlar, tothom explicava els seus programes fantàstics, però llavors jo vaig preguntar, us vull fer una pregunta personal. Què necessitaríeu per confiar-me les vostres dades? Oblidem-nos del vostre rol, el meu, que treballem al govern. Jo sóc la Pia Andrews. Què cal perquè em confieu les vostres dades dels vostres fills, de la vostra mare? Què us cal per confiar en mi? I tothom va escriure coses. Jo necessitaria saber que no s'està fent servir en la meva contra, necessitaria saber que les dades estan protegides, que no s'estan venent a ningú. I vam anar al voltant de la taula i tothom ho va explicar i al final del procés vam dir, molt bé, doncs ara parleu-nos dels vostres programes de dades. I per una feliç coincidència, ni una sola de les coses que feien en els seus programes de dades tenia res a veure amb les coses que havien dit que necessitarien com a individus per confiar-me les seves dades. I quan els ho vaig assenyalar, es van adonar que havien estat tan centrats en bons resultats tècnics que havien perdut aquesta part humana. Què li cal a un humà per confiar en un altre humà? Doncs això és una pregunta molt profunda. I només quan realment ens prenem seriosament aquesta conversa que podrem guanyar-nos la confiança. Els teus exemples són sempre molt il·lustratius. Faré la pregunta final. Us demano perdó a la gent que us heu quedat amb les preguntes sense respondre. Potser podem enviar un resum a la Pia perquè ens el contesti més endavant. Però per anar en una direcció una mica diferent. La Maria García Brugada pregunta com treballeu a Austràlia amb aquesta perspectiva? Has dit que el futur canvia molt i tot canvia cada dia. Quina és la perspectiva? Quines són les eines que esteu fent servir per aquest anàlisi de 10-15 anys del que està passant i les polítiques d'aquest futur potencial? Ui, aquesta és una pregunta molt més gran, massa gran per respondre-la en 30 segons. Hi ha moltes eines predictives i de modelatge, moltes intel·ligència artificial, molt anàlisi de dades i projeccions. Però, repeteixo, la millor manera de predir el futur és inventar-lo.
fent servir dades per modelar el que segurament passarà amb la teva política, això mai substituirà el que ens falta ara mateix, que és que un cop s'implementa la política, estàs fent el seguiment de les expectatives, perquè és inevitable que hi hagi alguna altra política que contradigui la que tens ara i que la limitarà del seu potencial. I això no ho sabràs a menys que estiguis fent el seguiment a mesura que fas el supervisió. Això és un gran canvi i no va d'anàlisis, sinó que va d'introduir els beneficis de la implementació i la millora constants dins del cicle de la política pública, que constantment estiguem mesurant i responent a la realitat d'allò que passa i no només a la predicció del que podria passar abans, o sigui, que hem fet abans. Espero estar-me explicant. Tenim infraestructura de Big Data, tenim pantalles, eines d'elevació, moltes, moltes coses. Però us animaria a mirar-vos les meves diapositives, la referència d'implementació de la infraestructura política i si necessiteu informació sobre les eines que estem fent, doncs jo estaré encantada de compartir-la amb vosaltres. I si algú vol capbussar-se a la tecnologia, doncs també ho estaré encantada. Gràcies. Tenim encara més comentaris i preguntes que s'acumulen, però s'ha acabat l'hora que teníem. Intentarem digerir els teus comentaris i preguntes i potser fer-te-les online. Les posarem al blog també, totes les referències i tot el que hem parlat avui. Moltíssimes gràcies. Crec que el nivell de participació mostra que tothom està molt content, la gent està enviant acords i aplaudiments per la Pia. Gràcies de nou per acceptar la nostra invitació. Gràcies per tota la informació i els exemples que has compartit amb nosaltres. I doncs seguim en contacte. Només volia dir-vos moltíssimes gràcies per aquesta invitació tan càlida i per aquestes preguntes tan interessants. Espero de tot cor que se us hagi fet interessant i útil. I tinc moltes ganes de sentir que m'expliqueu el que feu i trobar oportunitats de col·laborar. Moltes gràcies.